El Club Bàsquet Granollers arrenca aquest dissabte la final a 8 per l'ascens a la Lliga EVA de bàsquet. Els granollerins debutaran dissabte a 3:45 de la tarda al pavelló del carrer Girona davant del Club Bàsquet Ciutat Vella, un rival que acabaria la temporada regular a la tercera posició del grup 1 de Copa Catalunya amb un bagatge de 15 victòries i 7 derrotes, a dues victòries del líder del seu grup, el Jack Sants Barcelona. Un Ciutat Vella que ha tingut més problemes dels previstos per classificar-se per la final a 8 d'aquesta fase d'ascens a EVA. De fet, en la segona fase per l'ascens, l'equip barceloní només ha pogut acabar tercer, amb dues victòries i fins a 4 derrotes, empatat amb el Vilatorrada i classificant-se només pel bàsquet a Baraix. Per contra, els granollerins han superat sense problemes aquesta segona fase per l'ascens, aconseguint la primera posició del seu grup amb un bagatge de 5 victòries i només una derrota. Una fase d'ascens que confirma la bona temporada de l'equip de Toni Olivares, que aquest dissabte donarà el primer pas cap a la Lliga EVA. Si els granollerins es desfan del Ciutat Vella aquest dissabte, el següent cap de setmana disputaran les semifinals, pas previ a la gran final per l'ascens a EVA. A hores d'ara, i encara sense haver-se jugat cap partit d'aquesta final a 8, els teòrics rivals dels granollerins podrien ser Círcul Cotonifici de Badalona, Jack Sants, Tarragona B, Sant Adrià, Ripollet o Montgat.